I en el nostre programa no pot faltar la música. Afavoreix la concentració, ajuda a expressar sentiments i estimula el llenguatge. Parlem de jazz i d'un públic format per xiquets de Bolquers. Rosa ha vist les seues caretes d'expectació. Latino, contans, ¿en qué consistís este taller? Bueno, simplemente en crear un interés del chiqués, del bebé, del México Tigües, al universo de los sonidos, ¿no? Del son y de la música, ¿no? Crear interés y desde molt xicotés que sàpiguen lo que es un concert. Perquè, ¿y qué aporta la música, en este caso el jazz, a los bebés? Bueno, el jazz, per dir música creativa, ¿no? Diría yo. Pues estem parlant de que el que estem fent té un ingredient molt important, que és la improvisació, no? I ells mateixos estan improvisant, estan ballant, estan cantant i estan participant d'una manera molt, molt creativa, no? Un niño que no tiene capacidad todavía lingüística, no puede expresarse, no puede conectar, está realmente en la música aprendiendo la esencia de lo que luego será el lenguaje hablado, ¿no? Y conecta directamente además con sus sensaciones, sabe, hay músicas que le crean, mira, hay músicas que le crean miedo, músicas que le crean curiosidad. Lorena, ¿cómo le digo a la teua chiqueta? Martina. ¿Y por qué las portadas días de taller? Porque yo pensé que la música es influencia un montón. Yo durante el embarazo he ficat un montón de música. ¿Y qué instrumentos enseñó a los chiquets? Pues bueno, sí, tenim el piano, els diferents saxos, com el saxo barítono, el soprano, flautes, després guitarra, baix, bateria, congues, bongos i també tenim instruments de percussió en material reciclat, que fem nosaltres, qualsevol cosa, una botella en arròs. Jo crec que molts de vosaltres és la primera vegada que veniu a escoltar música en directe, no? El que és un concert. Amparo, a tu t'agrada la música? Sí. I què estàs tocant? Els instruments. Es estimula en tot el soroll, bueno, ja soles visualment, són coses noves per a ells, el tacte mateix, el tocar coses noves, ja t'he dit, el soroll, la vista, jo penso que vamos en 100%. I els pares, com disfruteu? Uau, jo genial, vamos, jo estic encantadíssima, que tenia que n'hi haure més d'això, més muntar aquestes coses, perquè als xiquets els agrada molt, de veritat, i els pares també. Teresa, i tu has vingut a Aurora, que té 3 anyets, a este taller. Per què? Perquè me pareix molt interessant que els xiquets des de xicotets escolten música. Sí, està bé. Una, dos i tres, vinga, a veure com toqueu el tambor. I és que no n'hi ha dubtes, el jazz és bo per a tots. Música.